Diputat regidor, ens pot fer una mica 5 cèntims de què ha consistit l'acte que acabem de viure? Bueno, avui el que hem fet és celebrar l'última assemblea de les xarxes i pobles i ciutats cap a la sostenibilitat, un espai de trobada, de debat, de diàleg, on els ens locals, més de 300 ens locals del conjunt de Catalunya ja estan representats. Avui, bàsicament, el que hem fet és fer balanç de tot el mandat, dels diferents grups i espais de debat i temàtiques que hem tractat relacionats amb els reptes mediambientals que tenim per endavant. També hem escoltat que, d'alguna manera, és una acció constant dintre de la xarxa, escoltar i veure per replicar projectes de diferents municipis relacionats amb la transició energètica, amb l'acció climàtica en general, gestió de residus, aigua, i per últim hem aprovat la declaració, que sempre acabem amb una declaració, que el que fa és apuntar els reptes de futur que tenim des del punt de vista de la gestió pública per lo que fa referència als temes relacionats amb l'acció climàtica. A més, pel que fa al Maresme, s'ha aprovat, si no vaig errat, la inclusió en la xarxa de Cabrera de Mar, un municipi més. Com ho valoreu? Bueno, nosaltres, cada assemblea, per sort, anem incorporant els municipis. La veritat és que és una eina molt útil i pràctica per tècnics, per regidors, per entitats en el seu conjunt, en el sentit de, insisteixo, escoltar experiències d'èxit que tenen a veure amb la gestió mediambiental. I el seu parer, com a diputat i regidor, quins serien els reptes de futur en aquest àmbit? Jo, sota el meu parer, no podem parlar de reptes de futur sense tenir en compte que alguns dels reptes del present s'han de mantenir en el futur. Ho dic perquè, i en aquest mandat m'ho he escoltat parlar moltes vegades, i la inversió a la Diputació de Barcelona ha anat bàsicament en aquest sentit, la transició energètica continuarà sent un gran repte en els propers anys. N'hi hauran de nous. Jo crec que la renaturalització urbana, la gestió de l'aigua i la gestió de residus són 3 temes que continuaran al damunt de la taula. Per desgràcia, els temes de gestió de l'aigua, amb els embassaments a Catalunya amb el 28%, requereixen d'acció. Hi ha moltíssimes teories de com s'ha de fer, com sempre dic, jo crec que és el moment de passar els discursos i les teories a l'acció. És el moment d'asseure'ns, de replantejar-nos com estem gestionant l'aigua, no només per el que fa referència a la xarxa d'abastament d'aigua, sinó al desaprofitament de la mateixa. Sempre explico que països en els quals no plou, poso sempre l'exemple d'Israel, a Israel no plou i no hi ha problemes d'aigua, perquè la gestió és extraordinàriament eficient. En definitiva, tot un munt de reptes que el món local i en general el món té per endavant. Dic primer el món local perquè al final els projectes, les iniciatives, l'empenta per aconseguir projectes en aquesta línia sempre acaben sortint del món local.